Endavant, senyor Carrizosa. Hola, bona tarda, senyor Soler. Habida cuenta de que usted, digamos, accedió a Caixa Penedès en mayo de 2012 y, por tanto, la cuestión que se investiga en esta comisión directamente, que son las causas que llevaron al fracaso del modelo de cajas catalanas y la repercusión que ello tuvo en los ciudadanos y en los consumidores, pues yo creo que esta intervención deberíamos centrarla en dos cuestiones. Una, en una cuestión, digamos, informativa de a ver cómo llega una persona como usted a tener un cargo relevante como es el de presidente de Caixa Penedès y después de la fundación que le sucede. Y otro apartado que es en qué queda la obra social y el futuro que la obra social tiene de la Caixa Penedès. En cuanto a la primera cuestión, yo le quería preguntar, fíjese, hemos estado mirando su currículum, licenciado en Derecho por la Universidad de Barcelona, 30 años ejerciendo la abogacía, combinando actividad profesional con diversas responsabilidades en entidades de la comarca del Alt Penedès, delegado del Colegio de Abogados de Barcelona en Vilafranca, vocal del Consejo de Administración del Servicio Municipal de Aguas de Vilafranca, presidente del Consejo de Administración de la Institución Cultural Montagut de Vilafranca, miembro del Consejo Rector del Consorcio Sanitario del Alt Penedès, presidente de la Fundación Privada Mas Alburná, patrón de la Fundación Inglada Vía. Parece que innegable que es usted una persona con arraigo en la comarca. ¿Hay alguna otra cuestión, aparte, que le haya llevado, cree usted, a que le propusiesen esta presidencia? Jo he explicat abans que crec que, en fi, aquest currículum que acaba de llegir, entenguis que d'aquests càrrecs ja només en conservo dos o tres, no tots. Però que això donava un perfil de persona que hi ha estat amb molts òrgans col·legiats de govern, d'entitats, de tot tipus, des d'empreses, perquè en definitiva el Servei Municipalitzat d'Aigües, per exemple, en una empresa, a una escola privada o bé a una entitat com Mas Alburná. Deixi'm dir-li que jo tinc un càrrec rellevant, això és veritat, que és el de president de Fundació Mas Alburná, no pas el de president de Caixa Penedès. Ninguna relació amb el sector financer anteriorment? A part de la professional com a advocat, no. Da una sensación de que las personas que son elegidas para gestionar estas cuestiones, que muchas veces tienen un fuerte perfil social, son en realidad hijos, digamos, destacados de la comarca, personas de familias conocidas. A ver, sí, no sé, la meva família és coneguda a Vilafranca, això sí, però perquè fa molts anys que, bueno, tota la vida hem viscut allà, però a part d'això. Per exemple, el meu pare no ha tingut mai cap càrrec d'aquest tipus, no ha volgut mai saber res d'aquestes coses. Tinc un germà que sí, i les meves filles, que entenc que tampoc, perquè quan vaig dir-los que seria president de Caixa Penedès, una mica més i em maten. Y si he entendido bien, usted tenía un facturado importante de una media de 300.000 euros de facturación a Caixa Penedès y luego parece como que renuncia a esa facturación para acceder a un cargo no retribuido. Efectivamente. Bueno, deixi'm dir-li que això es presenta en un moment molt peculiar de la meva vida, de la meva vida personal, i que em va fer una certa il·lusió inclús apartar-me professionalment de la defensa d'assumptes d'entitats financeres en aquell moment. Insisteixo que és un moment molt peculiar de la meva vida personal, en el que no voldria entrar, però que, bueno, em va tirar cap aquí. Muy bien. ¿Cree usted que los modelos de cajas eran modelos viables con unos consejos de administración no, digamos, no profesionales en absoluto, con gente relevante a lo mejor del territorio y con equipos profesionalizados que hacían y deshacían sin un excesivo control? La pregunta també és molt difícil. Aviam, el model històric de caixes d'estalvis a Catalunya anava en el camí, així està legalment previst,
en el camí que en els òrgans de govern, els consells d'administració, etc., no hi hagués i estigués representada la societat civil, no hi estigués representat precisament el sector financer. Han sigut viables durant molts anys. Esclar, això va ser un error. Havíem d'haver omplert els consells d'administració d'experts en economia i en finances. Miri, no sé què dir-li. Jo li deia abans, jo tinc un càrrec rellevant a Vilafranca o al Penedès, que és el de president de Mas Alburnà. Mas Alburnà, la senyora presidenta... Crec, senyor Soler, que els hauria d'explicar què és Mas Alburnà. És el que anava a fer. Fora bo. Mas Alburnà és una entitat que es dedica a la integració social i laboral de persones amb discapacitat psíquica i malaltia mental, ho coneix. Jo dic que aquest és un càrrec rellevant perquè en aquesta fundació, depenent d'aquesta fundació, hi ha 160 persones amb malaltia mental i amb discapacitat intel·lectual. I estem parlant de persones, no són 7 empleats com a Caixa Penedès, són 160 persones especialment vulnerables. El Consell d'Administració, el patronat de la Fundació Mas Alburnà, no hi ha cap professional de la psicologia o de la integració laboral. Qui hi ha? Pues miri, un notari, un parell d'economistes, un arquitecte, un empresari, un senyor que té una filla amb aquesta problemàtica, etc, etc. I allà funciona, jo crec que raonablement bé, inclús dintre del tercer sector som una entitat que ara mateix està funcionant força bé, que, bueno, en fi, llavors, clar, aquí s'ha fet, podíem haver omplert aquesta patronat de psicòlegs, doncs probablement aniria millor, miri, no ho sé, com que no tinc aquesta experiència, no sabria dir-li. La Fundación PINAE. ¿Conserva el 5% de BMN? Un poco menos, 4, algo así. ¿Sí? ¿Esas acciones dan dinero? Porque usted ha mencionado que los ingresos provienen de unos depósitos que tenían en BMN. Hoy, y que además, siendo accionistas, han cambiado a Caixa Penedès, ¿no? L'exercici 2012, el banc va tenir unes pèrdues multimilionàries. No sabria els plantejaments que es presenten al Consell d'Administració del banc és que el 2014 ja hi hauran diners per repartir dividendo. De fet, en el nostre pla de viabilitat, i com que això està inclús aquest pla de viabilitat de BMN, està aprovat per Europa, etc., doncs contemplem aquests ingressos. Qüestió diferent és que no ens gastarem aquests diners fins que els tinguem a la nostra compte, i això és el que... perquè tampoc no, jo no es cobeixi excessivament clar. Ha dicho usted que tienen relación con el banco de Sabadell. Vamos a ver, ustedes han puesto sus depósitos en banco de Sabadell. Nos ha comentado que fueron quienes adquirieron la red de oficinas de Caixa Penedès. Els diners de la Fundació PINAE estaven al BMN, a una oficina de Vilafranca del Penedès de BMN, i, igual que el meu compte personal. I ara sóc client del Banc de Sabadell, doncs que, vull dir, vaig al mateix lloc, m'han canviat el número, m'han canviat el rètol, etc., però no s'han mogut els diners, s'han mogut l'entitat. Visto el descenso tan impresionante de dinero dedicado a obra social, desde que en Caixa Penedès en el año 2008 eran 12 millones, en el 2009 6.200.000, 2010 8.900.000, ahora su fundación nos dice que para el 2013 serán 2 millones. ¿Ustedes han pensado, han contactado con Banco Sabadell para ver si puede potenciar la inversión en obra social en el territorio, en la comarca? Sí, sí, contactamos. ¿Tienen esperanzas de que...? Ninguna. Se'ns va donar una resposta contundent. El Banc de Sabadell no fa obra social. Punt. Nos ha dicho por aquí, por otros comparecientes, que hay bancos que están interesados en demostrar el arraigo y tal, no es el caso. A nivell de màrqueting, sí. A nivell de màrqueting, sí. A nivell d'obra social, com la que nosaltres podem fer, que no té un efecte propagandístic, etc., no. Por tanto, ¿se puede decir que en realidad la obra social que estaba vinculada a Caixa Penedès ha desaparecido absolutamente y ha quedado devastada porque solo ustedes son unos herederos que tienen unos ingresos que nada tienen que ver con los que se tenían antes? Efectivament, queda el poc que nosaltres puguem anar fent, no queda més.
bueno, pues desearle, como han hecho otros grupos, que salgan adelante con el tema de la obra social por el bien de la comarca. Gracias. Gracias, señor Carrizosa.